Volem que sigui un exemple de com es pot compatibilitzar l'ús de la terrassa amb l'ús de l'espai públic per part dels vianants, que són els que tenen prioritat, i el descans dels veïns i veïnes. Amb aquesta ordenació donem molta importància a ubicar correctament les taules i cadires de les terrasses, i que és important com ubicar-les, és més important com ubicar-les que no la quantitat.